Benvinguts, benvingudes a un nou programa de Namasté. Avui parlarem de la malaltia, no en plural, no n'hi ha moltes, només n'hi ha una. O estem bé o estem malalts. I quan apareix, el nostre cos està manifestant que alguna cosa dins de nosaltres no està en coherència. Algo ens ha portat fins allà. A més d'anar al metge i seguir les seues instruccions, això sempre, hem de buscar què podem fer. I estem parlant d'un procés paral·lel a l'atenció mèdica, no alternatiu, complementari. Miro què puc fer jo per ajudar el meu cos a donar la volta en aquesta situació. Observo que m'ha vingut a ensenyar això que estic vivint. Pot ser bo relativitzar una mica la importància del cos. La majoria creiem que el nostre cos és tot, quan en realitat tan sols és una part de nosaltres. Hem de cuidar el cos, perquè és el recipient que conté la nostra realitat i que ens permet viure aquesta experiència. Tota malaltia és un procés d'aprenentatge. Si mirem el per a què ha aparegut, segurament podrem canviar coses a la nostra vida i és molt possible que la nostra salut millore. Si en prenem consciència, abans de que aparegui la malaltia, molt millor. Quan el problema ja està a la part física, necessitem ajuda de fora per poder tornar a l'equilibri. En un procés de dolor o de malaltia és molt difícil desvincular-nos del cos. Si decidim aprendre sobre el que ens està dient la malaltia, sortirem més savis de la situació. Sanant els nostres pensaments, emocions, sentiments, podem millorar i sanar la nostra part física. Soltem el rol de víctima i agafem el rol de protagonista. Si anem de víctimes, posem la nostra vida a les mans dels altres. Si prenem el rol de protagonistes, busquem dins quines coses podem canviar que ens està fent mal. Observem l'alimentació. Què mengem? La quantitat, la qualitat. Busquem com a través de l'alimentació podem ajudar el cos. Eliminem làctics, dolços, farines i sucres refinats, aliments processats. Reduïm una miqueta el consum de carn. Incrementem el consum de verdures, de cereals, d'espinacs, de remolatxa, de pastanaga. Fem liquats en fruites i en verdures que ens ajuden a pujar les defenses. Observem què està passant a la nostra vida, què estem vivint. Si hi ha dins algun ressentiment, culpes, tensions, enfado. Detrás d'això apareixen molts malestars i moltes patologies. Per tant, netegem, alliberem, sanem totes aquestes emocions retingudes dins. Perdonem-nos i perdonem. Un curs de milagres ens diu que detrás de cada malaltia hi ha alguna cosa que perdonar. El cos té la capacitat natural per estar sa, té recursos, però el tenim que ajudar. Hem de ser observadors, soltar càrregues, obrir-nos a la salut i posar-nos les piles. Què més podem fer? Descansar quan el cos ens ho demana. Buscar un ratet al dia per meditar i per estar en nosaltres mateixos. Com hem de saber què necessitem si mai ens escoltem? Fer una mica d'exercici. I algo que també és important, deixar d'alimentar la temor. Enfocar-nos en allò que volem, vibrar en allò que volem i no posar l'atenció en allò que ens fa mal. I una altra cosa importantíssima, riure. La risa és sanadora. Veiem al pròxim vídeo. Ens podeu seguir a través del nostre canal de YouTube o de la plana web www.carmesabater.com.